que té a veure amb autoritzar la fundació de l'antic Hospital Sant Jaume ser mitjà propi de l'Ajuntament, de mutu acord, perquè com saben el patronat d'aquesta fundació és un patronat amb membres tots públics, és a dir, on sóc el president, però també hi ha el vicepresident, és el president del Consell Comarcal de la Garrotxa, hi ha diversos regidors de l'equip de govern i també dels grups a l'oposició en aquest patronat. Vam prendre el 29 de setembre la decisió en patronat de declarar-nos que la fundació es declari mitjà propi tant de l'Ajuntament d'Olot com del Consell Comarcal com del Consorci d'Acció Social. És a dir, que qualsevol d'aquestes tres institucions pot demanar en un moment determinat a la fundació que presti un servei directament i no de forma indirecta, que seria la forma de concurs, directament. Això ja ho va fer, ja ho va decidir el 29 de setembre la fundació, però ara cadascun d'aquests tres organismes, Ajuntament, Consell Comarcal i Consorci d'Acció Social, doncs hem d'autoritzar que aquesta fundació sigui mitjà propi. Això és el que portem en aquest moment a aprovació. No té més. Una vegada fet aquest pas, nosaltres sabrem que com a Ajuntament algun servei, determinats serveis d'atenció a les persones, li podríem encarregar directament a la fundació que ens els prestés, sense necessitat d'haver de passar per un concurs. Volen intervenir si necessiten algun aclariment més? Senyor Riera. Bé, nosaltres veiem aquest punt com un punt que tècnicament és una mica complex, una mica complicat, però en aquest cas entenem que la finalitat és establir un sistema que pugui tendir cap a una gestió directa, com molt bé explicava l'alcalde, a través d'un mitjà propi en aquest sentit. La fundació ens donaria més capacitat i més poder a nivell de gestió. Més endavant, al final del ple, presentarem una moció que va una mica en aquest sentit i que més que mai, doncs, des del nostre punt de vista, queda clar que no només és necessari, sinó que és possible. Avui l'Ajuntament fa un pas endavant, per nosaltres és un moment molt important, perquè estem demostrant que hi ha la capacitat de poder tendir cap a una gestió directa pel que fa a matèria de residències. I bàsicament això, entenem que la crisi sanitària, doncs, en aquest cas, ha evidenciat més encara la problemàtica de tota una sèrie d'externalitzacions. Ai, senyor Riera, que l'hem tornat a perdre, em penso. Bé, en tot cas, li tornaré a donar la paraula si... No, ja hi és? Em penso que l'hem tornat a perdre. En tot cas, si recuperem la connexió, li tornaré a donar la paraula, tot i que ha quedat clar el sentit del que ens estava exposant. Senyor Guix, vol intervenir? Sí, molt, molt breument, senyor alcalde. En tot cas, doncs, també nosaltres ens afegim en aquesta iniciativa, en el nostre vot positiu, ja vam expressar-ho així també en el patronat, i en el sentit que tot el que siguin sinergies per millorar, optimitzar els serveis públics de cares a la tercera edat, a la gent gran, doncs per nosaltres això és molt positiu i, per tant, que tots els esforços i totes les propostes es facin en aquest sentit, doncs, són positives i benvingudes. Gràcies. Gràcies, senyor Guix. Senyor Riera, vol acabar el que estava dient? O ja havia acabat? Estava a punt d'acabar, bàsicament, que això, que ens n'alegràvem i que hi votem a favor. Gràcies, gràcies, senyor Riera. Però el grup d'Esquerra Republicana intervindrà. La senyora Lara Gamuchi té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, també molt breu, estem d'acord en que la fundació, doncs, es constitueixi, no?, com a mitjà propi. També l'entenem com una modificació molt necessària, no?, el fet de que sigui, doncs, un instrument de gestió pública i declarar-se, doncs, mitjà propi de l'Ajuntament, Consell Comarcal i del Consorci, no?, d'Acció Social. I ens sembla dient i apropiat, no?, aquest fet, ja que comporta una sèrie d'avantatges, no?, pel que fa a la simplificació, no?, i a l'agilització de la contractació, i que, sens dubte, doncs, pensem que esdevindrà quelcom útil i pràctic. I és un mitjà que ja de per si, doncs, compta amb els recursos humans i materials necessaris, no?, per fer-se càrrec conforme a l'objecte social, no? I també entenem això, no?, que és
que la finalitat de la Fundació no serà modificada, no?, quan assumeixi aquesta gestió, i que més enllà de, bueno, que no serà més enllà de remunicipalitzar, no?, aquesta de gestió, i que només s'adscriu a les ENS, no?, que ha esmentat anteriorment, no?, el senyor alcalde. Dit això, doncs només dir que ho veiem amb bons ulls i que el nostre vot també serà favorable. Molt bé, moltes gràcies, regidora. En tot cas, perquè no quedi cap ombra de dubte, passaríem a votació. Vots a favor de l'aprovació d'aquesta autorització. Ho aprovaríem, doncs, per unanimitat.